D'acord, nosaltres som els utòpics, idealistes ingenus, que no fan més que somiar. Perquè crec que no és important saber que són més partidistes ni estar darrere de cap organització, que és el primer que tinc que tenir en compte és suprimir l'agafada de la qualsevol democràcia. Aleshores, si voleu dir, i crec que és el punt en comú que hem de tindre, puntos, control polític, eliminación de los privilegios de la clase política, bancos, prohibición de cualquier tipo de rescate o división de capital en sedes bancarias, servicios públicos de calidad con la supresión de gastos inútiles en la administración y la disminución del gasto militar, participación, mayor participación popular en aspectos como el control de Internet, aumento del tipo impositivo en las grandes fortunas y entidades bancarias, paro, fomentar la reducción de la jornada y la conciliación laboral, la jubilación de los 65 años, vivienda, expropiación por el Estado y el alquiler de viviendas construidas y no vendidas. Pero obviamente todos estos puntos son modificables a lo que la gent vulga i el que se les crec que és important que decidim què fer. Si voleu quan fem una proposta, qualsevol persona que la pugui fer, perquè tot el món podem decidir, la gent que estigui d'acord, que faci Xina, saps? O la persona que estigui en contra, que directament no faci res. D'acord, ens falta molta experiència, convé sumar els esforços i els càntics de tanta gent. Proposta que crec que hauríem d'anar a la plaça de l'Ajuntament de Gandia. Crec que és el lloc on oportú, ja que s'està fent digital en els puestos. Alguna altra proposta? Tinc una pregunta, algú té unes coses de dirigir que van superbé connectades a Facebook i d'això, perquè és com s'està fent en tot el lloc. Que la base l'organisme que decidís, jo crec que com estan funcionaris l'assemblea, és a dir, que som tots. Començarà divendres 20 a les 20 hores a la plaça Major de l'Ajuntament de Gandia. Volem comunicar que ens adherim a totes les convocatòries que s'estan produint a l'estat espanyol per part de Democràcia.